Saps la sensació de pensar que ets al fons de tot del pou, que ja no pots caure més avall, però el terra es torna a trencar caient, per sorpresa, encara més avall? Espero que ni hagis ni ho passis pel que he passat i encara estic en ella, però en cas contrari et diré que t'entenc i és en dues paraules simples i grolleres, una merda. Però et diré per avançat el que vaig aprendre més endavant. La vida no et dona el que tu vols, sinó el que necessites. Vol que aprenguis, que creixis, que evolucionis. Treu-ne profit. Són les 9:15 del dia 1 d'abril i acabo de decidir que faré com un resum del que vindrà a ser un abril confinades. Jo intentava gravar com si no passés res, com si tot fos normal. Jo no estava bé. Feia temps que em creia que viuria una vida de no estar bé per sempre més. Un caure constant i molta frustració que a mesura dels dies empitjorava i feia més mal. Al mateix temps, la relació amb el menjar també es feia més tòxica, però el problema no són els aliments, sinó el problema, que se't menja des de fa temps. I aparentment l'expressió a la cara no canvia gaire, però t'asseguro que estava en guerra constant, contradicció, i una veu molt forta i negra criticant tot allò que feia. Lliçó 1. La veu no ets tu, és una veu. El monstre que cada dia que passa m'absorbia més. Mentrestant, però, aquest temps m'ha donat moments molt bonics, dins dels dies foscos i per molt que les meves condicions em feien veure tot a través d'un filtre gris, el malestar no és sinònim d'eliminació de bons moments. I els gaudia com a tal? No. Llavors sents la veu pressionant-te que hauries de gaudir d'allò que és bo i que què fas no estan contenta. I més totes de crítiques que fan ballar-me el cap, que tan sols es paren en una paraula. Acceptació. Els bons moments hi són i ho acceptes. I tu no estàs bé i no ho acceptes perquè et dius que malament. A sobre et critiques que no estàs bé. Això no funciona així. Si no pares d'empassar sense treure, se't podreix a dins. Fins que vaig poder dir amb les ultimíssimes forces que em quedaven que aquell pensament havia adquirit massa veu. Aquell monstre no era la meva veu que havia cregut ser durant tant temps, i com a aniversaris i decoloracions tinc alts i baixos en aquest procés, on també he de dir que físicament el canvi que em produeixen les decoloracions, inconscientment, ara em permet poder-te explicar el meu desenvolupament interior. No només estava canviant d'aspecte per fora, sinó també estava creixent per dins. Que la vida és una, sí, però tampoc no neixes amb tot après. Tenint temps per tot, no sempre serà tot igual. I malgrat continuava tenint dies dolents, vaig començar a tenir de bons, cosa abans inexistents. Començava a sortir de la meva rutina i aprendre que som capacitats per adaptar-nos a allò que fem fora del costum. Començar de nou, a poder valorar moments bons i ser conscients d'allò. Sentir que el buit que va omplir la veu d'aquell monstre començava a ser sol·licitat per una nova veu. La meva veu! I quan estava de baixona era el papa, la mama, la psicòloga a qui confiaven i m'empenyien. I no dic que no continués tenint mals moments i a vegades continuava sentint que gravava sensacions sense sentir-les, però continuava confiant que anava millorant, perquè sí que pots i ho fas bé. No és pas fàcil. La gent que s'ofereix a ajudar-te, benvinguda sigui. Evidentment, qui ha d'esforçar-se seràs tu i que només tu et pots acabar d'ajudar tu. Però un camí es fa més lleu quan camines en companyia. Millorar és quan te n'adones que una etapa és una etapa de moltes que viuràs. Un petit segment de la vida que pots veure des d'una altra. Quan dius, ostres, estic millor que abans. Encara que l'endemà et pensaràs que no has progressat i que tens ganes de tirar-ho tot per la borda, respira. Lliçó número 2. No hi ha respostes racionals a preguntes irracionals. Que no t'enganyi. Per què em sento així? Com m'hauria de sentir? Faig mal fet sentint-me així? Si tu no tens resposta a la veu del monstre encara menys, al mateix sentit tenen que voler lligar l'aire amb una corda. I està bé valorar el que tens i el que et compres, aprendre a no justificar tot el que fas cara als altres. Ningú és perfecte i ser-ho políticament no garanteix ser-ho. Tot un embolic, oi? Com els sentiments que em causen els desitjos materials. No veus que criticar el que has fet de gust perquè surt de l'ètica perfecta no canviarà el que hagis fet? Ja que ho fas, gaudeix-ho per tu i deixa't estar. Lliçó número 3. No et critiquis en boca de l'altra gent. Si la gent et vol criticar, ja et criticarà. Tu fes la teva. És molt xulo. És que no sé. Vale, ja està. La meva visió de l'esport també ha tingut un canvi dins d'aquest procés. Habitualment deia que jo estaria bé quan arribés a l'aspecte físic desitjat. La meva felicitat depenia d'una cosa que es podia veure, tocar. Solia veure'l com una pastilla que s'ha d'exercir, no empassar, amb els seus efectes crema-calories. Allò de buscar el workout que, com en el sistema capitalista que vivim, en el menys temps possible cremés la major quantitat possible de calories. Qui no ha sentit la mítica frase de «si vols aprimar-te, fes més esport»? Stop!
Fer esport hauria de ser sinònim a fer salut. Fes esport per gaudir l'ara i el després, el desfogament i l'esforç involucrat. Fes esport per estar una estona amb tu. Deixar fluir els pensaments i deixar-los marxar amb la suor. I si després de fer-te sentir-te bé, a més t'agrada com té efectes en el teu físic, doncs genial. Però repeteixo, com a efecte secundari, perquè, de tot cor, ara que estic millor, em veig també millor. Lliçó número 4. No estaràs bé quan et vegis bé. Et veuràs bé quan estiguis bé. Així com em sento millor que abans, la relació amb el menjar també millora. Vaig començar a perdre la por de sortir fora a menjar, que no passa res, està bé. La restricció té efectes contraris, creu-me. Lliçó número 5. L'excés d'ordre porta al desordre. Dona't plaers de tant en tant. Potser no sempre són saludables, però sí que ho són per l'ànima. El cos és prou savi i sap el que vol. Que un dia et vingui de gust xocolata no significa que t'hi tornis addicte. Si la restringeixes, el dia que la mengis el teu cos es veurà rebotat amb tu i potser per això sents que menges una quantitat no normal al que, segurament si li haguessis donat el dia que te la va demanar, no hauria sigut el cas. La meva conclusió de tot plegat, que quan tu millores, el voltant millora. I no dic pas que sempre estigui així, ja que som un ésser viu complex que ens és poc tenir uns sentiments plans i simples. I ja, mica en mica, m'apropo al meu ara i agraeixo poder dir que he estat fatal. Agraeixo aquest estiu. Agraeixo haver viscut com he viscut aquests últims 6 mesos. M'ha permès estar millor com mai ho he estat. Millor que inclús quan anteriorment, de tot plegat, deia estar bé. Agraeixo haver-ho viscut, encara que sé que em queda molt de camí per recórrer. Perdoneu per les pintes, vale? Però trobo que havia de gravar això. Abans d'acabar el vídeo, aclarar-vos i també trobo que és un molt bon moment per dir-vos, doncs precisament aquest matí he tingut un atac d'ansietat de menjar a l'hora d'esmorzar. Per dir-vos que dins del mateix creixement personal, així com vas millorant, també hi ha dies que pots estar molt malament, però també saber diferenciar els bons moments que cada dia pot tenir, és a dir, no tot és tan blanc o negre, bo o dolent, sinó hi ha molts més matisos i que dins d'un mateix dia pots tenir moments bons, moments dolents, moments que no saps si són bons o dolents i moments inesperats. Avui m'ha passat i mira, són les 2 del migdia i ara estic millor que com he començat el dia. Ha sigut bastant durillo per mi i que m'emporto uns 6 mesos. O sigui, a nivell personal, jolent, quin treball que trobo que he fet i que continuo estant fent. I adeu!